l'origen a cada passa, seguint el vincle a la gent que estime, del meu viatge amb allò que he après, tot allò que ens fa ser, refer l'origen a cada passa, seguint el vincle a la gent que estime, del meu viatge amb allò que he après, tot allò que ens fa ser. Abans de començar, volíem felicitar una mica a tothom perquè la diada del dijous va ser espectacular i per tant es va poder veure una vegada més que el clam de les persones i de la gent que surt al carrer pot arribar a marcar inclús l'agenda política de tot un país. Però tampoc volem oblidar i ho volem dir que les situacions que ens trobem avui en dia seria inimaginable sense tot el treball que des de fa anys que hi ha gent que pica pedra i que exemples d'això, per exemple, són les consultes per la independència, són el Correllengua, per exemple, que segur que fa uns anys que es fa, o són iniciatives com de preservació de la cultura popular, que tantes i tantes entitats, i aquí Cervera també n'és un exemple, surten al carrer i fan la seva activitat. La gent que conformem la CUP de Cervera hem participat i participem d'aquests espais de lluita, però també d'altres, i per això avui d'alguna manera som aquí. Tot seguit us explicarem les causes i motivacions que ens porten a prendre la decisió de concórrer a les properes eleccions municipals i també a la vegada explicarem una mica la forma en què tenim pensat articular-ho i també finançar-nos i finalment el Francesc Rivera, que és el company de la CUP de Berga, que també és regidor de l'Ajuntament, clourà la presentació i ens farà una mica 5 cèntims de l'experiència per cada un. Nosaltres entenem que hi ha moltes formes de fer política i que actualment n'estem fent des de fora de les institucions a través d'entitats culturals, feministes, educatives i un llarg etcètera, que per cert, per això avui som aquí a fora al carrer, que és on estem acostumats a fer la política i aquesta presentació teníem molt clar que l'havíem de fer al carrer. Però sovint tenim la sensació que les institucions locals estan allunyades del que és la vida associativa i que això fa que moltes vegades les accions que volem fer es queden en un ordre. Per això pensem que és estratègic provocar el canvi també des de la política institucional i sumar un nou espai des d'on continuar construint aquesta Cervera que volem. Per tot això, després de donar-hi bastants tombs, hem decidit fer aquest pas i intentar bastir un projecte que sigui col·lectiu per concórrer a les eleccions municipals i contribuir a canviar les coses també des de dins. A més, creiem que aquest ha de ser un projecte que aporti aire fresc i ajudi a regenerar la política que ara mateix s'està fent des de la paeria de Cervera, que nosaltres, al nostre entendre, creiem que porta un temps funcionant amb certs vicis i que fa que hi hagi algunes dinàmiques que estan molt viciades i que són poc operatives, poc pràctiques. En definitiva, la intenció de crear una candidatura d'unitat popular que concorri a les eleccions municipals busca aglutinar totes aquelles persones, col·lectius i entitats que comparteixen d'alguna manera aquest sentit que nosaltres estem explicant avui aquí i que creguin que és possible articular una alternativa real dins la paeria. Som conscients que tota aquesta xerrameca pot ser això, xerrameca, i que paraules com alternativa o com canvi ens sonin buides perquè en els discursos de molts partits polítics les sentim 300 vegades, però nosaltres creiem que el projecte de la CUP és diferent, no tan sols en el fons, sinó també en les formes, i això és el que a continuació el Roger ens explicarà una mica el per què creiem que som diferents. Hola a tothom. M'agafa una mica la paraula diferent per continuar. Seríem això, que volem fer-ho diferent i aquest acte d'avui serà el punt de partida. D'acord amb la nostra filosofia de manera de fer, volem sobretot que la participació real i la transparència siguin els dos eixos vertebradors de tot allò que fem fins a arribar a les eleccions municipals i de tot el que puguem fer un cop passades les eleccions dins la paeria si és que tenim representació. Però sobretot això, participació i transparència. Llavors, a nivell de participació, el que ens ocuparà
fins a l'inici de la campanya electoral són dos objectius molt clars. D'una banda, construir un programa electoral participatiu, és a dir, que reculli aportacions, opinions i punts de vista de totes aquelles persones que vulguin col·laborar i dir-se en la construcció d'aquest programa. I d'altra banda tenim un segon objectiu, que és aconseguir sumar més gent, més cares noves, amb ganes d'implicar-se i col·laborar en el projecte de la CUP de Cervera. Pel que fa a la construcció del programa electoral, realitzarem des d'ara fins a finals de febrer de 2015 3 assemblees que estaran obertes a tothom, en les que volem debatre i compartir punts de vista sobre qüestions diverses, com poden ser cultura, educació, cohesió social, urbanisme, model de ciutat, promoció econòmica, etc. I que la primera d'aquestes 3 assemblees obertes serà la segona quinzena del mes d'octubre i tractarà el tema de cultura en el més ampli sentit de la paraula. Més endavant ja concretarem la data i l'espai. Llavors, bé, com us deia, aquestes assemblees ens serviran per enriquir i completar i, si és el cas, també corregir els nostres posicionaments sobre les qüestions tractades i amb aquest feedback el que volem fer és elaborar el programa electoral de la CUP de Cervera. I al mateix temps esperem que aquestes assemblees serveixin per engrescar, per crear dinàmiques que ajudin a sumar noves persones al projecte de la CUP. Aquesta és la feina que ens ocuparà d'ara fins al febrer de 2015, sempre amb el permís del 9 de novembre, en el que, per suposat, estarem al peu del canó. I bé, una vegada feta aquesta feina, valorarem si hem assolit els objectius que ens havíem marcat, tant a nivell de construir un programa electoral participatiu com de sumar nova gent al projecte. I si considerem que és així, que hem assolit aquests objectius, durant el mes de març presentarem el programa electoral que la CUP es presentarà a les eleccions i la llista electoral. I llavors ja pràcticament serà el moment de preparar la campanya electoral. Dir que des de ja us convidem a tots i totes a participar d'aquestes assemblees obertes que ja anirem anunciant i en definitiva a sumar-nos al projecte per tal de poder bastir una alternativa real a la ciutat de Cervera. Bé, com he dit al principi, tota la nostra acció política estarà subjecta als 3 eixos vertebradors, que eren participació i transparència. El que us he explicat ara vindria a ser el nostre pla de participació fins a arribar a les eleccions, que com ja he dit consisteix en construir un programa electoral participatiu i sumar nova gent al projecte de la CUP Cervera, que per suposat és un projecte obert i integrador, està obert a tothom. I a nivell de transparència el que farem d'una banda és, com hem fet fins ara, seguir explicant el nostre dia a dia, tot el que fem i com ho fem en la nostra pàgina web, els nostres perfils de xarxes socials. I d'altra banda, a nivell econòmic també volem ser totalment transparents i el que podem fer fins ara és explicar-vos com pretenem finançar aquesta precampanya, per dir-ho d'alguna manera, i la posterior campanya electoral que ha de venir. I això és el que us explicarà el Miquel. Hola a tothom, jo explicaré la part econòmica, que és una de les parts de la transparència que volem transmetre que dit el projecte. I nosaltres hem elaborat una mica per sobre un pressupost dels possibles costos o coses que volem contemplar de cara a fer material de campanya i també per aquesta precampanya que encetem avui, que serà 3 assemblees obertes. I aquesta campanya té un pressupost total del voltant de 2.000 euros, que aquests 2.000 euros ens els finançarem nosaltres mateixos. Ens els finançarem nosaltres mateixos i ja hem començat a fer-ho. Nosaltres ja tenim la previsió de que volíem iniciar aquest cicle i ja hem fet alguns actes. Per exemple, a la passada Assemblea Nacional de la CUP vam organitzar un dinar que ens va comportar uns beneficis. Aquest passat 10 de setembre també vam organitzar el sopar, que també ens ha comportat uns beneficis. I una altra part molt important és les mateixes aportacions que fem als militants, que farem amb les nostres quotes com a militants de la CUP Cervera i també, si fes falta, per poder finançar-ho tot. L'altra part seria la part que tots vosaltres o tota la gent de Cervera pot aportar i bàsicament hi haurà 3 maneres de fer-ho. Hi haurà unes guardioles durant les assemblees obertes, que allà cada persona que assisteixi a l'assemblea podrà fer la seva aportació de cara a poder finançar aquesta campanya. Després hi haurà les pròpies aportacions que es poden fer en un partit polític, com el partit polític que som,
s'hauran de fer amb un compte nacional, seguint la nostra política de transparència, i cada persona podrà fer l'aportació, donar el seu nom i fer-ho oficialment. I una altra part que també volíem fer serà un dinar de campanya que segurament coincidirà amb la presentació del nostre programa o en dates pròximes. I això seria la part que nosaltres podem aportar a nivell de poble. També dir que a nivell nacional la CUP té uns diners, els nostres diputats al Parlament de Catalunya cobren un sou però renuncien a una part del total que haurien de cobrar com a parlamentaris i la CUP està rebent diners. Aquests diners la mateixa CUP els aportarà, ja sigui de forma material que s'editarà a nivell nacional, que encara en aquests moments no sabem exactament el que serà, i segurament, si no és així material directament, serà a nivell econòmic. Però això, en tot cas, ja quan estiguem ben a prop de la campanya i ho sapiguem del cert, publicarem el nostre pressupost a la nostra pàgina web, serà un pressupost bastant detallat, que tothom sàpigui d'on surten els nostres ingressos i cap on es destinaran aquests, i això seria tot. Gràcies. Jo us explicaré el que sé que és l'experiència que hem tingut en els últims 8-9 anys a Berga. De fet, no us puc explicar l'experiència del moment en què estàvem com vosaltres, prèviament a entrar a l'Ajuntament, perquè en aquells moments jo no vivia a Berga, sinó a Vic, i per tant no vaig ser en els moments previs a l'entrada a l'Ajuntament. El que sí que us puc explicar és com ha anat des d'aleshores. Nosaltres ens vam presentar a les eleccions per primera vegada l'any 2007 i llavors vam treure 2 regidors. En aquells moments l'equilibri de forces feia que estiguessin pràcticament empatats Convergència i el PSC, i per tant els 2 regidors de la CUP eren determinants en molts dels casos. Tret en els casos importants on Convergència i el PSC sempre s'acabaven posant d'acord. Però després d'això, a les eleccions del 2011, vam augmentar força en vots i vam passar de 2 a 3 regidors, vam estar a punt de treure el quart, però la debacle catastròfica del PSC va fer que Convergència en sumés un parell més i es van quedar amb majoria absoluta, amb la qual convertia la legislatura en bastant més avorrida que no pas l'anterior. Vist que no tindríem la capacitat per condicionar decisions de l'Ajuntament, doncs ens vam proposar fer un treball una mica diferent, que era el de començar a treballar com si en realitat estiguéssim a l'equip de govern, ignorant el petit detall que no pintem res a l'Ajuntament. I llavors ens vam proposar començar a presentar projectes i propostes acabades, tancades, o sigui, amb el dossier fet, el pressupost, on havien de sortir els diners, amb quina llei s'emparava, i amb això vam començar a entrar projectes i els entràvem com a moció. En aquesta moció demanem que s'aprovi el projecte adjunt, i el projecte adjunt, doncs els primers eren més senzills, vam plantejar la creació d'una enciclopèdia virtual del Berguedà a través dels instituts, escoles i les biblioteques de la comarca, en què s'hauria de fer un corpus enciclopèdic de tots els elements geogràfics, culturals, històrics de la comarca, amb la voluntat de dotar la xarxa de molta informació sobre la nostra comarca. L'objectiu principal no era cultural, sinó de dinamitzar el turisme, i en aquest sentit vam parlar-ho abans de presentar-ho, vam parlar amb l'agrupació de restaurants, els dels càmpings, els dels hotels, els botiguers, després amb el centre d'estudis de la comarca, després amb els instituts. Un cop vam tenir tot el consens,
vam portar el projecte allà, el vam presentar a la premsa, vam portar el projecte allà i l'Ajuntament o l'equip de govern es va veure obligat a aprovar-lo. Una altra cosa és que després no s'ha aplicat. El mateix vam fer amb un projecte ja una mica més ambiciós, que era el de la creació d'un festival de teatre amateur, on també vam arribar a consensos i vam treballar-lo amb les agrupacions de teatre de la comarca, en fi, amb el tècnic de cultura, amb la gent que hi en teníem, un altre cop amb la gent del món de la restauració, de l'hostaleria de la comarca, perquè era la voluntat que una comarca deprimida i sense cap estratègia econòmica per redreçar-la, doncs mentre no apareixia algú que tingués alguna idea, doncs almenys salvar els mobles amb el que es pot salvar ara, que és portar gent a la comarca i que arribin diners, si més no, mitjançant el turisme. Nosaltres ens ho vam agafar així perquè tot el que era lluita ideològica dintre l'Ajuntament, tot el que era contraposar la ideologia de l'esquerra independentista a la ideologia convencional, de dretes, ho anàvem fent en el dia a dia progressivament. Per tant, no necessitàvem fer propostes que fossin banderes de l'esquerra alternativa ni coses així, sinó que el que fèiem era propostes per solucionar problemes concrets de la ciutat i el discurs ja el vehiculàvem a través dels debats del ple municipal. Val a dir que nosaltres tenim una gran sort, que no tot arreu passa, que és que els plens municipals són retransmesos en directe per la ràdio i per la televisió, i a més per la televisió, doncs, a falta d'altra programació pròpia, els van matxacant tota la setmana, o sigui que difícilment hi ha gent que no acaba veient en algun moment com han anat els plens. I això fa que, en definitiva, quan estàs parlant en un ple municipal no estiguis parlant per l'alcalde, que aquest és com parlar amb una paret, sinó per als hipotètics oients. I és aquí fem esforços per no entrar amb l'argot o amb la retòrica tècnica, administrativa de l'Ajuntament, en què parlaríem amb l'alcalde, sinó intentar sempre mantenir una manera de parlar que pugui entendre-ho tothom. Hem anat amb aquest objectiu. De fet, la primera temptació que tens quan entres a l'Ajuntament és de començar a destapar corrupcions, contractes irregulars. Quan entres ets el zorro, el justiciero universal, que acabarà amb la corrupció. Això és una cosa que, en definitiva, la CUP ha fet a molts llocs i seguim fent, i no renunciem a fer això. El que passa és que no només ho fa la CUP, quan entra per primera vegada Ciutadans en un ajuntament també fa això, perquè és impossible, acabes d'entrar, ets el nou, és impossible que estiguis tacat, no tens màcula, ets la puresa personificada, doncs et veus amb la llibertat de començar a treure els drapets bruts de la resta. Clar, els partits tradicionals no ho poden fer perquè llavors perilla que entrin en d'allò de i tu més, i tu, i allà què vas fer, i d'allà quants calés et vas emportar. Per tant, tampoc preteníem que això fos, que el fet de ser la justícia universal, que és el flagell dels corruptes i dels malgastadors, fos el que definia la CUP, perquè en definitiva és una cosa que, com dic, fan tots els grups quan entren per primera vegada, els grups independents, els grups, en fi, i fins i tot significativament oposats a la nostra ideologia de l'esquerra independentista. Per tant, nosaltres el que un cop havíem desemmascarat la nefasta acció econòmica de l'Ajuntament, que és el principal problema que tenim en aquests moments, vam pensar que no n'hi havia prou, perquè podíem demostrar a l'Ajuntament que eren uns ineptes i aconseguir que la gent no els votés amb ells, però amb això no aconseguíem estendre la feina de l'esquerra independentista a altres àmbits o a altres persones, o acostar-nos a altres persones, perquè podíem dir, com que els convergents ho han fet molt malament, doncs tornaré a votar els sociates. I llavors nosaltres aquí no guanyàvem res. Per tant, des de fa una temporada el que estem fent, i de fet el fet d'entrar projectes concrets tancats en pressupost
versemblants que es poden aplicar a partir de l'endemà, consensuats, diguem, amb els agents socials i econòmics de la comarca, de la ciutat, el que pretén és fer-nos dignes de la credibilitat, de dir, no només aquests són uns ineptes, sinó que nosaltres no només estem preparats per tirar endavant aquesta administració, sinó que estem fent projectes sapiguent que no s'aprovaran perquè estem capacitats per fer-los i perquè estem disposats a fer-los encara que quedin definitivament tancats en un calaix, com ha passat amb diversos dels projectes que hem preparat. Quan l'Ajuntament va plantejar-se privatitzar l'hospital, ho va encarregar amb una gestoria, amb una consultoria, i abans que la consultoria pogués presentar el projecte de com privatitzar l'hospital, l'hospital és un hospital que paradoxalment depèn de l'Ajuntament, és una cosa una mica estranya, però és un organisme municipal. Era un problema a nivell de comptes, perquè com que l'Ajuntament està així, llavors l'hospital tampoc es podia endeutar. Convenia separar les comptabilitats i això era creant una altra forma jurídica. L'Ajuntament apostava per la creació d'una fundació privada, però abans que la consultoria que van contractar pogués presentar el projecte, nosaltres en vam presentar un, també documentat amb tots els agents, el comitè d'empresa, amb els assessors de cooperatives del Consell Comarcal. Nosaltres presentàvem un projecte perquè es constituís en un consorci públic sanitari i gestionat per una cooperativa dels treballadors que formen part de l'hospital, que és l'empresa en aquests moments més gran de la comarca, amb 300 i pico de treballadors, amb la qual nosaltres no només evitàvem que es privatitzés l'hospital, sinó que el manteníem dins de l'àmbit públic i, a més, convertíem l'empresa més gran de l'hospital en una cooperativa, que era allò. Doncs nosaltres ens va semblar que preferíem expressar què és l'esquerra independentista en projectes com aquests. Tot plegat va quedar en res perquè amb la llei de racionalització es prohibeix que els ajuntaments endeutats formin nous organismes i per tant l'Ajuntament s'ha hagut de quedar això. Però nosaltres el projecte de l'Ajuntament no va arribar a veure la llum i el nostre el vam poder presentar públicament, un dossier de 150 pàgines amb tots els ets i uts, com havia anat tot el procés. Fem això perquè és la nostra voluntat no només de fer proclames i de fer pancartes, sinó després de la pancarta fer el dossier de 150 pàgines explicant com farem allò. Una altra de les coses que vam fer en aquest sentit, en el sentit de guanyar-nos la credibilitat, no és que som capaços de fer, no només els altres són inútils, sinó que nosaltres som capaços. El dia que l'Ajuntament presentava els pressupostos per aquest 2014, això va ser l'octubre de l'any passat, l'Ajuntament presentava els pressupostos a les 12 del migdia i la CUP va presentar els pressupostos alternatius 3 hores abans. A les 9 del matí vam presentar uns pressupostos, aquí estan els pressupostos, després ells van presentar els seus. En els nostres hi havia una sèrie d'elements, com el fet de no pagar el deute il·legítim, que nosaltres el tenim descomptat, com explicàvem per què una sèrie de partides havien de quedar reduïdes, fins i tot algunes ampliades, i en el de l'Ajuntament es plantejava un estalvi de 150.000 euros i el nostre quedava un estalvi de més de 800.000 euros. Tenint en compte que l'Ajuntament de Berga deu 18 milions i que està en una situació que és pràctica immobilitat, està intervingut, no pot contractar gent, no pot fer inversions, per tant, com que el fet de reduir aquesta despesa és urgent, nosaltres apostàvem per una teràpia de xoc en aquest sentit. Nosaltres vam presentar els nostres pressupostos com a esmena a la totalitat. Quan vam fer una esmena a la totalitat no vam dir no, aquests pressupostos no estan bé, sinó que vam dir i presentem aquests en contra dels altres. Evidentment ens ho van tombar perquè ningú pot permetre que vingui algú de fora i li expliqui com ha de fer, perquè hauria sigut una derrota política amb tota regla. Però el cert és que nosaltres vam ser capaços, va portar feineta, però vam ser capaços de presentar el pressupost alternatiu fins i tot 3 hores abans. I ara el que ens plantegem, en el mateix sentit, m'imagino que veieu que explicant en uns termes molt diferents amb el que sovint és conegut a la CUP, de denunciar, d'estendre el discurs.
però a nosaltres ens semblava que com que el que volem a curt o mitjà termini és guanyar i tenir l'alcaldia, doncs nosaltres ens semblava que havíem de treballar així, que havíem no només de dir que els altres són uns inútils i demostrar-ho, com ja ho hem fet, sinó a més això, demostrar que nosaltres som capaços, tenim la capacitat i tenim la gent preparada per fer-ho. No en va, just abans de presentar-nos a aquestes eleccions, quan vam fer la llista, els 9 primers de la llista ens vam conxorxar, per dir-ho d'alguna manera, per si érem capaços, era impossible que traguéssim 9 regidors i tenir majoria absoluta, però nosaltres quan ens presentàvem a les eleccions era per guanyar i per tant havíem d'estar preparats i ens vam mirar els 9 els uns dels altres, aviam si entre els 9 érem capaços de tirar la ciutat endavant i per això ens vam presentar a les eleccions. Perquè vam dir, en cas que hi hagués un accident i guanyéssim, som capaços? Sí, doncs presentem-nos, no? Perquè si no, doncs corres el perill de fer llistes com les que han acabat fent ells, ple de gent per fer bulto i l'alcalde, ja que vinguin els plens i aixequin el braç, que ja m'ho cuidaré tot jo. I llavors es queda confonen la majoria absoluta amb la monarquia absoluta i després passa això, que després agafen aquest alcalde, el fan com coordinador de la Catalunya Central del govern i clar, no està a l'Ajuntament ni de passada. I llavors nosaltres ara el projecte hem engegat 3 projectes importants de cara a finals d'aquest any i a principis del que ve. Cada un dels regidors n'ha assumit un de diferent i hem tot de gent tant de dintre la CUP com de l'àmbit de l'esquerra independentista, com gent fins i tot més militant, s'han apuntat en aquests grups de treball. Un dels grups de treball tracta de l'intent de recuperar la titularitat del servei d'aigües públic, que en un mal moment un ajuntament anterior el va externalitzar a Sorea i ara el que ens interessa és tornar a tenir el control i la gestió de l'aigua. Això és un dels grups. Un altre és el treball per fer les ordenances fiscals, és a dir, els impostos municipals que es paguen, no una reforma, sinó fer-los de cap i de nou, perquè estan molt mal fets i hi ha gent que podria estar pagant més perquè en té més i no paga res i una cosa li tapa l'altra i al final acaben pagant menys que els que tenen menys. I per tant creiem que era important fer unes ordenances fiscals noves que no siguin com les actuals, que és un pagat d'un pagat d'un pagat d'un pagat, si te'n vas enrere poder estan fetes l'any 71. I el tercer projecte important és un projecte de revitalització del casc antic de Berga, dividit en 3 zones, i intentar fer una bateria de 100 propostes per intentar que el casc antic de Berga, sobretot, primer hi torni a viure gent, després hi torni a haver el comerç, però no de bolsos de xarolis i sabates de cocodrilo, sinó de forns de pa, bars, merceries, botigues, perquè la gent pugui viure al barri sense haver de marxar. En aquests moments el casc antic de Berga està pràcticament deshabitat, moltes cases estan en estat semiruïnós, moltes d'aquestes cases van ser víctimes del moment de l'especulació i en aquests moments dius, aviam, aquest edifici que està a punt de caure, de qui és? Doncs el primer pis és del Banc de València, el segon de Bankia, el tercer de la Caixa Catalunya i el quart no se sap, perquè està al jutjat. I dius, aquest edifici no pot estar així perquè aquest edifici està caient teules, qualsevol dia tindrem una desgràcia, això s'ha... I llavors tenim moltes cases així, llavors el que hem de fer és no només recuperar el casc antic, revitalitzar-lo, sinó poder tornar a portar gent. Això potser passa per tallar el trànsit rodat, perquè el casc antic no està en condicions de ser un lloc on s'hi circuli com a qualsevol altre carrer, perquè són carrers estrets, que evidentment no hi passin 2 cotxes, la majoria són costeruts. En fi, i vam començar fent 3 reunions amb veïns que van anar molt bé, que baixava pràcticament tota la gent que vivia per allà, on
els hi vam explicar que estàvem començant aquest projecte, que qui volia s'hi sumés. Alguns veïns s'han sumat a les comissions aquestes i de cara a novembre-desembre plantejarem la bateria de 100 propostes, totes en pressupost, amb quines lleis s'emparen, i les entrarem un cop més com a moció, tots els 3 projectes. Sapiguem que són 3 causes perdudes a curt termini perquè l'Ajuntament, l'equip de govern de Berga, de cap manera acceptarà que nosaltres li donem lliçons de com solucionar els problemes que ells no han sigut capaços de solucionar, però nosaltres ens en anirem a les eleccions municipals amb aquests 3 projectes rebutjats que de moment estem veient que tenen molt bona acollida i així evitarem fer un programa electoral que sigui una carta als Reis. Fomentarem, les coses que comencem fomentarem, s'incentivarà, que això i res és pràcticament el mateix. Llavors nosaltres no fomentarem, sinó que segons la llei tal reduirem els impostos, aquí hi hauria una botiga a tal zona i aquests diners que deixem d'ingressar els traurem d'aquest altre lloc. Impedirem que fem això, organitzarem activitats culturals, no sé què, però aquest tipus d'activitat cultural, aquí tingui un local buit, si se'l posa a disposició de l'Ajuntament per fer no sé quines activitats, tindrà una reducció de l'IBI segons la norma tal, que amb les ordenances fiscals canviant. Doncs res d'incentivarem, procurarem, mirarem, batllarem, allò de batllar, batllarem de què? Doncs bé, projectes concrets que a nosaltres ens sembla que seran la millor penyora per encarar les pròximes eleccions amb credibilitat. I d'aquí, del que us he explicat, llanceu el que vulgueu i si voleu aprofitar alguna cosa, millor. I llavors, si voleu l'any que ve, quan hagin passat les eleccions, us direm en què ens havíem equivocat i en què ho vam encertar. I llavors també podem aprofitar per fer un dinar de regidors. Ens toca el sola pràcticament a tothom. És el moment de donar-vos les gràcies per haver vingut. Us anirem informant de tots els moviments que anem fent via xarxes socials, via cartelleria i via correu electrònic. I si hi ha algú que ja creu ara que li interessa el projecte i que té ganes de sumar-s'hi, que s'acosti i endavant. Fins la propera. Refer l'origen a cada passa, canviar i créixer, seguint el vincle a la gent que estime. Del meu viatge amb allò que he après, tot allò que ens fa ser. Refer l'origen a cada passa, canviar i créixer, seguint el vincle a la gent que estime. Del meu viatge amb allò que he après, tot allò que ens fa ser.